El setmanari El 3 de 8 compleix aquesta diada de Sant Jordi els seus primers 30 anys de presència a les llibreries de les comarques de l'Alt i el Baix Penedès. Lluny queda aquell primer exemplar amb una portada que reproduïa el sant patró de Catalunya que va sortir al carrer la diada de Sant Jordi de l'any 1982. 1.549 portades després, el 3 de 8 d'aquest divendres és molt més modern en tecnologia i recursos humans per acostar la informació del Penedès setmana a setmana als lectors del setmanari de pagament de referència al Penedès. Per celebrar aquests 30 anys, el 3 de 8 ha editat un setmanari en paper amb un total de 120 pàgines. Més de la meitat, 64, formen part d'un monogràfic extraordinari que repassa el més destacat, informativament parlant, que ha passat al Penedès en aquests primers 30 anys del 3 de 8. I també ha tret excepcionalment dues contraportades, una per cada comarca. El protagonisme d'aquestes contraportades se l'emporten dos dels subscriptors del 3 de 8 des del primer dia. Parla d'aquest aniversari del 3 de 8 el responsable de la redacció. El 3 de 8 arriba aquest dia de Sant Jordi als seus 30 anys de vida, els primers 30 anys, i això, amb els temps que corren, és un motiu de celebració. Nosaltres ho hem celebrat aquest mateix divendres amb l'edició del 3 de 8 amb un número especial. És un número que vol recollir els principals titulars, les principals notícies que han marcat l'actualitat penedesenca al llarg d'aquestes 3 dècades. No és una feina fàcil recopilar totes les informacions que han anat destacant setmana rere setmana, però sí que amb un esforç de documentació, fins i tot per part de la redacció, sí que hem volgut recollir aquelles principals notícies que molts penedesencs recordaran i que ara amb aquest document històric, en certa manera, volem regalar als nostres lectors per celebrar aquests 30 anys d'història. El 3 de 8, sorgit fa 30 anys en suport paper, ja fa temps que també és present en altres suports periodístics com a internet i a la televisió. Així, per exemple, des de l'any 2011, l'empresa propietària del 3 de 8 també emet en un dels 4 canals de televisió digital terrestre concedits en el seu dia per la Generalitat al conjunt del Penedès i el Garraf. I el setmanari, que fan possible una quinzena de persones que volen agrair el suport a lectors, anunciants, repartidors i venedors, també s'ampliarà en el futur amb una emissora de ràdio. El cap de redacció del 3 de 8 parla del futur immediat que afronta aquest setmanari. Quan el 3 de 8 va començar hi havia un primer repte que era sobretot reforçar la presència del català en els mitjans de comunicació. Jo crec que això s'ha aconseguit de manera sobrada al llarg d'aquests anys. És veritat que és un compromís que encara és ben vigent, perquè el català l'hem d'anar defensant dia a dia, però també és cert que el 3 de 8 en té d'altres de compromisos, sobretot ara sobreviure, en certa manera, no? Perquè la crisi econòmica també ens afecta, la crisi de la premsa, els canvis d'hàbits dels lectors també afecta, en certa manera, el 3 de 8, i per tant nosaltres, el 3 de 8 ha de saber adaptar-se a aquestes noves situacions, i resignar-se potser a entendre que els temps han canviat i saber, això que dic, adaptar-se per poder-ne fer 10, 15, 20, 30 anys més. El director del 3 de 8 és, des de l'any 1986, el periodista vilafranquí Ricard Rafeques.